i bona tarda. I estem molt contents que hagueu vingut, estem molt contents la quantitat de gent que som aquí avui. Són les quartes jornades. Nosaltres amb aquestes jornades ens estem plantejant de buscar el possible, el que és possible. El possible doncs és què podem fer ara per millorar l'escola i en aquestes circumstàncies. La Rosa Guàrdia ja ho deia això, no? Davant de tot aquest terrabastall, nosaltres què podem fer? I llavors va començar a fer una llista de coses que semblava que podíem fer. I per nosaltres jo penso que hem de tenir aquesta llibertat de seguir fent les coses que ens interessen i deixar que vagi positiu. És una aportació que va fer la Fundació Sergi, que ja sabeu que al començament muntaven les jornades ells i la vam fer conjuntament amb Més Pes Nostre, aquest any també conjuntament, i ells van parlar del tema aquest context nutritiu i ens va semblar que era una idea molt interessant, per això és l'eslògan d'aquest any. Pensem que l'escola evidentment és educadora i com si l'escola educadora es preocupa sobretot del desenvolupament personal a l'hora de la instrucció acadèmica i per aconseguir això doncs cal un determinat clima social. I si es aconsegueix aquest clima social es pot fer un bon acompanyament de l'evolució de cadascú, tant dels infants com dels mestres i les mestres, perquè penso que quan els nens evolucionen nosaltres i serà en Jaume Funes i després en les converses l'únic que jo us volia dir de les 5 converses, que ja sabeu que són i estan una mica amb temes que semblen una mica dispersos però tots poden anar portant aquí, el que voldríem era que vosaltres aportéssiu també la vostra, perquè aquí tots venim a aprendre. És per la seva voluntat, per la generositat, diria jo. Vam tenir clar que havia de ser una persona que tingués una visió de futur, mirada cap al futur, però amb una mirada constructiva, amb una mirada que reconstituís una mica, que fos nutritiva, que ens donés vitamines, que ens regenerés, que tingués aquesta mirada positiva. Buscàvem, per tant, aquest professional amb una mirada àmplia de l'educació, una mirada no només d'escola, sinó d'una escola amb moltes complexitats, una escola molt polièdrica, que tingués experiència pràctica i relació amb els diferents entorns, familiars, amb nens, amb el formal, amb el no formal. Aquest era un dels nostres objectius. I aquí tenim, de seguida vam pensar tots, Jaume Funes. I en Jaume Funes s'ha implicat en diferents contextos, en moviments de renovació des de fa molt temps, amb ajuntaments, amb associacions, amb escoles. El saber fer, aquest saber fer professional com a educador i periodista que és, que més que reconegut o està reconegut aquest saber fer, també és aquest saber comunicar i saber-nos fer pensar nosaltres. És aquesta idea important que en cada moment ens regenera, ens aporta una reflexió nova. I ens sap molt i molt d'educació. Ens sap per què, ens sap de joves, ens sap de les relacions entre els uns i els altres. I ens sap perquè els coneix des de baix, perquè es nota que té la pràctica amb joves, té la pràctica amb famílies i té la pràctica d'aquest assessorament. Una pràctica des de la dia a dia, amb reflexió i amb contrast. I a més ho comunica. Que l'escola és un context vital que facilita el màxim d'oportunitats als infants. Si algú té dubtes sobre la seva professió, sobre la seva vida, almenys el que jo teoritzo a la meva edat per no suïcidar-me és que jo he estat una oportunitat significativa més o menys important en la vida de moltes persones. Això som nosaltres i això és l'escola. Fer possible que un conjunt d'infants tinguin un conjunt d'oportunitats majoritàriament positives que faran que les seves vides no acabin sent iguals si no es troben en nosaltres. L'educació té sentit en la mesura que fem possible que els infants tinguin diverses oportunitats. Només per això justifica tot l'altre, difícilment es justificarà. El clima de l'escola simplement és produir un conjunt d'oportunitats perquè les vides dels infants es desenvolupin, tirin endavant, aprenguin, es situïn, siguin feliços. No és que torni la religió, és que torna l'escola en la qual n'hi havia religió. Torna l'escola en la qual hi havia catecisme. I aquesta és una escola que no és la que crea un clima en el que sigui possible educar i aprendre. Per això em va semblar, què hem de recordar? Què hem de recuperar? Si estiguéssim parlant d'una escola que no és l'escola que tenia religió, sinó una escola del segle XXI,
en la qual són perfectament respectuosos amb totes les creences o totes les maneres de pensar de la gent, és el lloc del pensament científic. Del pensament científic. I això val per les teories religioses i per les teories esotèriques. També és una escola en la qual s'ensenya a pensar. Per tant, un lloc en el que no caben dogmes, però cap, ni religiós ni polític. No és el lloc per adorar ni a Déu, ni a la pàtria, ni a la bandera, ni a res. És el lloc per dubtar de tot. És el lloc per aprendre a buscar les respostes. Què li passa a l'escola? Fixeu-vos, per exemple, ara amb el tema de la pobresa. La pobresa no acaba de ser el viure una família pobra, perquè us recordo que els infants no són pobres. Tenen la desgràcia de viure en una família pobra. Les escoles pobres cada vegada són més pobres. I on tenies només un 30% d'alumnes que vivien en pobresa, ara tens un 50 o un 60%. Quan tenies un 20% que estava en una situació pobra, ara tens en superpobre. La pobresa, entre altres coses, com la gran crisi actual, el que està produint és una profunda segregació entre les escoles de pobres, l'article es deia l'altre dia, anar a escola de pobres, i les escoles de ric, que cada vegada són menys, amb menys gent. El gran dilema de l'escola actual és la complexitat de la diversitat. De com les variables que afecten a la diversitat de l'alumnat cada vegada són més. Perquè la interacció entre moltes variables ho va fent cada vegada més complexa. Per tant, com sortint d'aquella maleïda divisió entre necessitats educatives especials i necessitats educatives específiques. Com sortint d'aquelles maleïdes classes en què qualsevol xaval té una etiqueta. El gran drama de molts alumnes continua sent la incultura, però la incultura en el sentit d'acabar l'escola sabent poquíssimes coses. Perquè a molts xavals a sobre els tancaran les úniques finestres que tenien per mirar la realitat d'una altra manera. No existeix el dret dels pares a educar d'acord amb el seu dogma, no existeix. Tenen el dret a educar-los perquè creguin i pensen com ells, però perquè tinguin la capacitat de, quan es facin mínimament gran, tingui la capacitat de criticar i discutir allò en el que han estat ensenyant. És la institució que possibilita que els infants descobreixen que hi ha diferents finestres per mirar el món i que al final cadascú decidirà la seva i que la família tindrà tot el dret que volia ensenyar-li, que per ells la més important és aquella. Però finalment, per molts xavals, l'escola probablement és l'únic lloc de la seva vida en el qual se senten bé, en el qual tenen almenys 3 experiències importants. Una senya o un profe que està per ells, que els considera singularment a cadascun d'ells, que veritablement se poden refiar d'ell, tenen l'experiència de conviure i ser acceptat i acceptar altres companys, tenir experiències de relació. I a més, tenen l'experiència de sentir-se valorats, de sentir-se reconeguts, que aprenen persones amb capacitats. I aquesta experiència que estan a l'escola, malgrat que després casa seva sigui un desastre, malgrat que la comunitat de Guadalajara sigui un desastre, és com a mínim una part significativa del seu dret a la felicitat. Ja sé que l'escola no és la compensadora de les desigualtats, ja sé que l'escola no resol les injustícies, però com a mínim l'escola és un lloc en el que no aguditza les injustícies emocionals, els patiments i les dificultats que tenen els infants. No queda més remei que crear climes confortables en el sentit de climes en els quals els infants se senten acollits i se senten bé. Jo crec que malgrat el que està caient, malgrat el clima de fora, malgrat la nevada institucional, nosaltres encara creiem que tenim la capacitat de crear un entorn estimulador i positiu per cada infant. Res més, gràcies per escoltar-me. Construir una escola on la diferència familiar no afecti el rendiment. Com fer-ho, això? Hem de fer que les famílies siguin menys injustament tractades. Tot i així continuarem, no crec que la revolució arribi ja, per tant continuarem tenint famílies amb situacions molt diverses.
Situacions molt diverses des del punt de vista socioeconòmic, però no només situacions d'empobriment familiar, també a vegades famílies riques, famílies suposadament amb diners i recursos que introdueixen variables de diferències. El problema que té a veure inevitablement amb la implicació de les famílies en l'escola. Al claustre, aquell petit grup de mestres que són capaços de posar-se d'acord i malgrat el claustre tiren endavant, el mestre individual a dins l'aula, o sigui, per pensar el dilluns què podem fer nosaltres, que és una pregunta que ens fem demà, el dilluns què podem fer nosaltres... Aquesta és una professió en la que un veritablement se sent feliç de descobrir un somriure diferent, o se sent feliç de saber que aquest xaval s'ha fet una pregunta diferent, o se sent feliç de que té interès en aprendre. Educar és una professió, no és un voluntariat altruista. Té regles. En el text aquest que us citava, avui sabem perfectament la mitja dotzena de regles bàsiques per ensenyar i educar avui. Tercera qüestió, si l'avantatge de l'escola és que cada dia has de renovar-te, no només perquè cada dia treuen un decret que millor no mirar, no, és que cada dia apareix una altra, no és una batalla d'equips, sempre, com a mínim una ha de poder contrastar, perquè també és ben cert que per molt bé que ho fem, els xavals també tenen dret a no aguantar-los a nosaltres només, també tenen dret a canviar i a mirar persones diferents, per tant això comporta inevitablement un cert treball aquí. I què més? Jo crec que avui en dia torna a ser temps de reivindicar projectes, és a dir, compartits pel 51% del claustre, perquè es vegi que veritablement es pot fer una escola d'una altra manera. La gestió del temps i dels espais depèn molt de nosaltres, que dius, oi, que si ens manen els currículums, que si ens manen... Ens cauen moltes coses de fora que no depenen de nosaltres i de vegades ens hi agafem i ens instal·lem en la queixa de que, això no depèn de tu, doncs, bueno, està bé que ho sàpigues, però deixo allà i centrem la nostra acció en allò que depèn de nosaltres. Hi ha moltes coses que depenen de nosaltres. Quina relació estableixo jo amb els meus companys, com col·laboro a la dinàmica del centre, quina relació tinc jo amb les famílies, com organitzo l'espai de l'aula amb el company, tot això que ja no pots fer, és a una altra dimensió i aquí penso que on estem una mica amb poca força nosaltres, perquè ni ens ho plantegem què podem fer per anar contra l'administració, perquè no ens ho plantegem, perquè és massa complicat, perquè ja tenim prou feina dintre, però que hi ha coses que només es poden, crec jo, resoldre. Tots estem en una situació hostil en molts sentits. Per una banda, perquè els valors que defensem com a educadors moltes vegades a fora xoquen amb els que tenim a fora, amb els que tenim els mitjans de comunicació, amb els que els transmeten a dintre de les famílies. Posem el focus més en allò que sí que funciona, en allò positiu, alimentem-ho, valorem-ho, reforcem-ho, perquè això també és model per l'altre. A vegades ens obsessionem, jo ho dic perquè també és un defecte meu, que dius, ostres, t'estàs ficant amb això. Obre el focus i centra't, focalitza sobretot allò que sí que està funcionant, aquella petita mostra de petit canvi, valora'l, perquè això dona millor resultat. L'altre no deixes de tenir-ho, però almenys no t'invadeix tot el dia a dia, tot el teu estat d'ànim. I te n'en surts bé, perquè hi ha una fortalesa que pots. La resiliència és això, les contrarietats que tens al dia a dia, com les enfrontes. I a més de cadascuna d'aquestes, com aprens? Doncs clar, a compte corrent hem d'anar alimentant de la resiliència. I una de les coses que veiem, hi ha moltes formes d'alimentar la resiliència, hi ha molts factors protectors, hi ha molts factors que ajuden a la resiliència. O de les dificultats de la vida. A les dificultats que tinc a casa que em dificulten concentrar-me en els aprenentatges. Per tant, la resiliència és un dels factors que potenciem molt amb aquest projecte. Clar, fixeu-vos-hi que la forma de fer els aprenentatges, ja no veient, no és la clàssica de dir més matemàtiques, més llengües, sinó és te dono més fortalesa
i amb els aprenentatges ordinaris tu et sentiràs més fort per aprendre. Veieu o no la diferència? O sigui, no és anar a buscar més hores de matemàtiques, sinó jo treballo amb tu la teva fortalesa i a la classe ordinària tu t'hi ficaràs, sentiràs més fort per enficar-t'hi. I si no és anar allà, ho faràs a casa. El projecte no és només tenir un espai de tutoria personalitzada, sinó canviar la conceptualització de la mirada del nen en general, des de la capacitat. Aquest nen sap fer això i què més saps fer i com ho faràs i com te n'en sortiràs. Ostres, i quina resposta donaràs a tot això? O sigui, la mirada canvia. A tothom li agrada moltíssim, algú que comenta pot ser canviar, doncs, en comptes de ser 3, ser 4, ser més gent o fer-ho més sovint. I com a conclusions, comentar doncs, que, tal com ha dit l'Antoni Giner, doncs, que es milloren molt les habilitats emocionals, no es milloren al 100%, si un nen en aquest cas ha, doncs millorar els aprenentatges, però sempre, com ens deia la Carme Salvell, és pluja fina, per tant, de mica en mica, a poc a poc, i per tant... I miques en miques la pluja fina va anar calant, i ens ha calat. Treballar coses diferents, en grup, han d'estar posats d'acord entre tots, però vam decidir que el que escollia la gorra es venia i els diners serien per la cooperativa. Per tant es deia CREA, que també vam trobar els globus, els solen encertar perquè CREA està molt bé, i era cooperativa del Rahola Emprenedors d'Alba. Emprenedors, nosaltres els diem que són emprenedors, que hi dèiem el magus que es fa de les paraules, nosaltres els diem que som emprenedors, però emprenedors de... També és una autogestió, perquè per vendre ells què han de fer abans? Fabricar, han de decidir què fabricaran i què vendran. Els hi fem pagar el material. Voleu fabricar baldufes de fusta? Heu de pagar la fusta. Fem un catàleg de productes de venda. També venem coses de comerç, comparades. Per nosaltres això és aprendre a comunicar-se, a sentir-se bé, a fer. La qüestió de l'acompanyament, com està resolt això? Perquè suposo que l'acompanyament en aquests mestres ha de ser molt important. Jo sempre dic que en una escola petita, quan t'arriba un mestre, o quan hi arribes, l'escola petita o t'enganxa per sempre o marxes al cap d'un any. Fas molt d'esforç com a escola per acollir aquell mestre que arriba, perquè se senti bé, no sé què. I qui acull el mestre que ja hi és? Com se sent acollit un mestre que fa 3 anys que està a l'escola, 4 anys que està a l'escola, 5 anys que està a l'escola? Aleshores, nosaltres focalitzem, o mirem de focalitzar la mirada cap a aquell mestre que porta temps a l'escola perquè se senti que allò que fa és construir l'escola i és construir un projecte. Els claustres, cada setmana fem claustre i els claustres, nosaltres en diem claustres pedagògics perquè és per explicar-nos allò que està succeint a l'escola però des de l'àmbit pedagògic. Que aquí, per molt que porti 6 anys, 7, 8 anys a l'escola, no ets una persona que ja saps, sinó que és una persona que estàs construint. I si portes un dia a l'escola, entraràs en aquest joc de construcció. No és un llibre de fotos i escrits i anar compaginats, no, és la reflexió educativa d'aquests 25 anys que hi va haver-hi, i ja sabeu que la persona que va iniciar doncs era Antoni Domènech, i no per donar-li les gràcies per deixar aquí. Ens ha agradat acabar així, l'hem traduït. Està bé. Però bueno, és una mica també la sensació de dir que pensem que la mainada estan bé perquè ens els escoltem, no? I entre nosaltres també. La conferència del mateix valor. I l'òrgan decisional? L'assemblea de classe. Això que faria bé també amb els consells escolars, que no hi ha representants de GCC i I també, però bueno, representem que s'ha d'invitar els consells escolars i no Molt bé. Si us sembla, seguim amb la llista A. Intentarem anar de pressa. Per tant, és un projecte de transformació de l'entorn per oferir el màxim de possibilitats. Si hi ha nens que a casa no tenen ordinadors, doncs que ho puguin aconseguir a l'escola. Que tot és possible de gent, però per nosaltres la diversitat no és un garant, és una riquesa. Pensem que la intel·ligència cultural és molt important, quan veu un nen d'un altre país no veu una motxilla buida, et pot aportar moltes coses. A vegades s'ha estigmatitzat, no? Tinc cura de la neteja de l'escola, la neteja de l'escola ho fem nosaltres i el manteniment també. I aquest és una... ho fem perquè així es disminuïm costos, però intentem donar-li un sentit educatiu. És a dir, quan jo vaig a netejar l'escola, vull que els meus fills sàpiguen que
estic fent una cosa per la comunitat i per ells, perquè demà m'agradarà molt el grup que podem entrar a l'escola als companys. Exigir, després em diuen que no ho faig bé, i si no ho faig bé ja no ho faig. Sempre no els agrada, a la profe no li agrada mai res del que fem. I què t'agradaria tenir que no teniu? Profes més guais. Profes més guais? Sí. Molt bé, o sigui que aquí tenim una persona que sí que està contenta a l'escola Bressol, que té espais, que juga molt bé. Després en primària ja això de seure no em porta gaire bé, no? I l'agradaria fer guixanotes, no dibuixar tant ni resseguir. I aquí el tema dels professors que no li agrada el que fas, no? Bueno, tot això ho recollim, moltes gràcies per venir aquí al plató i ens acomiadem a la següent connexió. Anna? Vostè creu que és suficient la creativitat que es fa a l'escola, que es potencia realment? Home, la creativitat, amb el que tenim, i poder fer tota la feina que estem fent, amb com estem limitats a pressupostos per Madrid, és ideal. Jo crec que no es pot demanar més. Com acompanyes, com és respectuós amb la persona, la mirada, realment obrir un espai molt petit que m'ho veurà avui, però ara ja el que estic dient és per obrir i tancar. Com us heu sentit vosaltres amb la poca interacció que fem? Allò, pensant ara en dilluns que ve, dilluns dia 2 de març. M'emporto il·lusió. Jo per dilluns miraré en quin peu entro a l'escola, o sigui, quin peu poso primer i quina cara hi poso. Ganes de fer. Me'n vaig amb ganes de poder-ho compartir, que sigui capaç de poder estar aquí. I el que m'emporto és el saber respectar les diferències, perquè tothom no pot tindre les mateixes intencions o motivacions que jo. Una immersió en la possibilitat de canviar i transformar les coses. Que quedar-nos amb el malestar no ens ajuda. Amb la culpa, amb el malestar, amb el no puc, doncs jo cada dia ho faig. Aquesta segona part tenim la sort de comptar amb 3 grans professionals i vols anar a la pregunta què fem cadascú per incidir en la renovació de l'escola. Quan preparàvem les jornades dèiem està bé escoltar experiències, però jo vull saber dilluns què puc aplicar jo, dilluns què puc fer jo. Que quan sentim bones experiències a vegades quedem una mica aclaparats, dius, ostres, jo això en el meu entorn impossible. Parlant de climes, dius, doncs el meu clima no és massa favorable. Com creem aquest microclima que ens reforci, que ens permeti actuar? La Maria Victòria Gómez és professora i pedagoga, experta en pràctica reflexiva. En Ramon Moix és professor i pedagog expert en orientació familiar. I en Jaume Cela és director i mestre jubilat recentment. La jornada tenim en Pep Duran, que ens ha fet la paradeta, i ell és un llibreter i contacontes que segur que ens seduirà amb les seves històries. A parlar de pràctica reflexiva i potser a la sala hi ha algun expert en pràctica reflexiva. Pràctica reflexiva dona per amor, és un aprenentatge que parteix de l'aprenentatge experiencial des de la pròpia praxis, des de la nostra pròpia aula. Per tant, va molt lligat a tot el que és la investigació, acció en l'aula, que avui en dia com està en plena vigència, i individual, però la que més enriqueix a un grup de professionals de l'educació és aquella pràctica reflexiva grupal, en el que no només fem un aprenentatge de bucle simple, sinó que fem un aprenentatge de doble bucle. Si recordeu, Schum deia que quan jo faig una innovació, si la faig sol i encara tinc dubtes i tinc temors, els meus esquemes mentals no acaben de canviar. Per tant, estic fent un aprenentatge de bucle simple. Però quan jo comparteixo aquesta experiència amb els meus companys i ells em donen la seva opinió i on no arribo jo, arriben ells i anem interactuant, estem desenvolupant el que deia Vygotsky, aquella zona de desenvolupament pròxim. I per tant, aquí sí que arriba un moment en el que jo puc fer l'aprenentatge de doble bucle. I crec que els deures del diumenge són ens ho hem de creure, que nosaltres podem. I de debò, si no n'esteu convençuts, som el futur d'aquesta societat. Per això tenim el dia de demà, els que no us ho cregueu, ens ho acabem de creure.
I el dilluns passem en pràctica reflexiva, en compartir coneixement, amb competències d'aprendre a aprendre, amb competències intrínseques, personals, intrapersonals, el que vulgueu, però primer ens ho hem de creure. I si ens ho creiem, de bo, podem. Hem de sortir motivats i hem d'establir aquest termòmetre de motivació personal. Si no estem perduts, el paper dels pares, no? Fixeu-vos quins reptes, o inclús quins competidors, els mitjans de comunicació, els horaris laborals, la reduïda convivència familiar, en els àmbits d'escola, família i els professionals, és que això ho podem aconseguir, no? Sí que és veritat que hi ha moltes dificultats, clar que n'hi ha, moltíssimes, moltíssimes. És que les famílies no estan motivades, només pensen en les notes. Bueno, doncs què hi farem? Què hi farem? És que els hi preocupa molt poc la convivència, l'ambient, el funcionament del centre. Molt bé, però per això és una nova societat del coneixement. I hem de compartir els nostres objectius, no solament amb els altres companys de feina, sinó també amb els pares i també amb els alumnes. I això ens ha de portar a aquest món canviant. I també els objectius han de canviar. I també les estratègies potser cal canviar-les. És qüestió, com deia la Vicky, que tenia els 25 anys d'experiència. Quina sort si tenim 25 anys d'experiència i cada any hem fet un moviment a millorar. Per tant, jo començaria convidant-vos a que féssiu el debat del que necessiten els vostres nens i nenes o nois i noies que teniu a la classe, però que en aquest debat, en aquesta reflexió, en aquesta pràctica reflexiva que deia la Vicky, i tinguéssiu present dues coses molt importants. Un és el passat, la tradició com a memòria, que és importantíssim, i la segona cosa, el futur com a utopia. No hi ha educació sense memòria, igual que no hi ha educació sense utopia. Però penseu que la nostra responsabilitat és atendre els nens i nenes en el que necessiten en el seu present. Quina és la mirada que tenim a l'escola? Tenim una mirada dels nens i que l'hem de saber interpretar. És importantíssima, és la més important. Saber mirar i saber escoltar els nens és una cosa importantíssima que no n'acabes d'aprendre mai. I quina és la mirada del mestre? La nostra, perquè tenim la de les famílies, tenim la de la societat, la dels mitjans de comunicació. Ja sabeu que l'acció educativa comença quan algú ens diu m'ajudes i tu respons que sí, per acabar descobrint que en el fons aquesta persona que et necessita també tu la necessites amb ella. Una organització escolar ha de tenir, per mi, dues característiques molt importants. Una és, ha de ser competent, o sigui, ha de donar resposta a les necessitats que se li reclamen, i ha de ser càlida. I perquè sigui competent i càlida, què és el que crec jo que precisa? Primer, ha de valorar a tots els seus membres, fins i tot aquells que només volen treballar en llibre de text, fins i tot aquells que miren el rellotge, que no estan disposats a regalar ni un minut a l'escola per la raó que sigui. Fins i tots aquests han de trobar a l'escola el seu espai, si volem crear, repeteixo, una organització competent i càlida. Cada escola hauria d'aconseguir que un moment a l'any el mestre digués a casa seva i li digués a la seva parella o amb qui convisqués: mira, estem fent això a l'escola i això s'està fent gràcies a qui soc jo, gràcies al meu treball. La confiança ha de presidir les relacions. Si no es trenca el vincle de la confiança mútua, el conflicte es pot arribar a solucionar. En el moment que la confiança queda tocada, queda malmesa, això és molt difícil de redreçar. El mestre que està a cicle superior o la mestra del parvulari ha de saber què s'està fent a la seva escola amb els altres cicles. Les persones que ja ho saben tot són un lastre molt important a les escoles. Perquè si tenim una boca per parlar i dues orelles per sentir, ens dediquem a parlar molt i a escoltar poc. A vegades el gran benefici que pot fer l'escola és callar. És a dir, ara aquí no dic res, perquè això no ens farà avançar com a comunitat, no ens farà avançar. Per què? Doncs perquè saber escoltar i saber treballar amb equip és sobretot un acte d'humilitat. És un acte d'acceptar que jo sol no fa. I després jo us convidaria també a que introduíssiu amb la vostra reflexió la reflexió sobre la bondat. O sigui, està molt bé tot el treball sobre la cognició, sobre tot el que vulgueu, està molt bé tot el discurs sobre la felicitat, però ens interessa formar persones que siguin bones persones. I per tant, convidar-vos a que en els vostres projectes, de la mateixa manera que es parlen
didàctica de les matemàtiques o es parla dels horaris escolars, es vegi si paraules com tendresa, si paraules com carícia, si paraules com companyia, si paraules com silenci, paraules com tacte hi apareixen. Estan presents en aquest univers que és cada escola. Per la gent que ha d'entrar nova en els centres dels que estigueu aquí a la universitat i pels que ja estem treballant, amb com podem continuar treballant això amb equip i amb equip democràtic. Penso que és una de les necessitats davant de l'hostilitat que estem tinguent, sobretot a nivell de lleis. En aquests moments les normatives legals ens donen possibilitats d'autonomia organitzativa i pedagògica, però mai hem tingut un reconeixement sobre les capacitats de treball que podem fer a les escoles i de definició de projectes com tenim ara. Ara ho hem de saber fer i ho hem de saber defensar. I després també penso que els equips docents es cohesionen quan hi ha petits grups, petits nuclis que s'emocionen, es creuen, que realment són aquelles cèl·lules vives que poden fer coses noves i que per tant van fent aquella petita xarxa i, com deia abans també en Ramon, jo estic motivat i per tant traspuo aquesta motivació, aquest interès al meu company i a partir d'aquí vaig fent una petita xarxa d'aprenentatge, una petita comunitat d'aprenentatge. És a dir, si en el meu cicle jo ara començo a investigar en pràctica reflexiva, en investigació, acció i vaig parlant amb la del costat i anem fent xarxa i ens quedem un dia a la setmana a veure, a analitzar una pràctica, per què ens ha passat això, què en podem aprendre, com ho podem millorar. Això és el que va fent d'alguna manera aquesta extensió que fa que un equip s'acabi consolidant. Millorem amb els errors, però no us descuideu d'una cosa, que creixem amb els èxits. De debò que millorem amb els errors, però les persones creixem amb els èxits. I per això aquests equips, hi ha una cosa que crec que també val la pena que és que ens diguem en sèrio. Si hi ha confiança, si hi ha bon rotllo, això ens fa créixer a tots. Si vull que la meva persona que tinc al davant millori i a la vegada millori jo. L'educació en el fons és acompanyar que cadascú pugui ampliar la mirada i com més quadres tinguem de la pel·lícula vistos, més consciència tenim del que és. No del que hauria de ser, ni del que m'han dit que valdria la pena que fos, sinó del que és. Perquè només des del que jo sóc puc acompanyar en l'alumne que tinc a classe que sigui ell mateix. A l'Oliver li agradava llegir, li agradava pintar, jo els quiets, els quiets són les nenes. Els nens no, els nens juguem a rugby, a futbol, els nens juguem a cavall fort, els nens són valents. A l'Oliver li agradava molt retallar nines i vestir nines. Fa com les nenes! Oliver, què fas aquí dalt? Estàs tot sol? Vés a jugar a futbol, vés a jugar a bàsquet amb els altres. Però a l'Oliver li agradava el teatre. A classe el professor els va dir demà actua un company vostre al teatre principal. Aviam si el aneu a veure, I tots ells, és l'Oliver, és la nena, és l'Oliver. Però l'endemà el teatre principal d'aquella ciutat es va omplir de gom a gom. Que el jurat havia escollit a la nena del bastó, com els seus malabarismes havien cantat en els membres del jurat, tothom va xiular, va cridar, però, clar, ja se sap, el jurat és qui té la decisió. I l'Oliver tenia una cosa al coll. En realitat era com, no sé, sentia... estava trist, molt trist. El seu pare li va dir, ens has agradat molt, Oliver. Ho has fet molt bé. Has de continuar això de ballar. La senyora teva el va felicitar molt bé, però l'Oliver estava trist. No pateixis, és igual. L'important és participar. I va anar arrossegant els peus cap a l'escola. I va esperar que la fila entrés a dintre quan havia sonat el timbre, perquè ell no volia estar amb els seus companys. Tenia por de lo de sempre.
Però quan l'Oliver va passar per davant d'aquella paret es va adonar que els seus companys havien borrat allò de nena i havien deixat escrit Oliver Wooton és una estrella. A vegades hi ha un entorn propi que és dolent, però hi ha una força interna que fa sorgir el millor per admirar, no? Perquè també l'èxit, tal com deien, a UPA. Bé, els contes són ben bé com uns cavallitos. En realitat es tracta de giravoltar, giravoltar, giravoltar. És amb el que ens entretenim en el viure. Però hi ha un goig en el viure. És divertit i podem trobar aquesta joia. Contant contes a l'escola, a l'aula, en el claustre, les coses semblen més fàcils i entren per un costat que no és aquest, sinó fan servir els tres cervells, el racional, l'emocional i l'instintiu. I la mirada al món des dels tres cervells és quan ens permet poder sentir-nos bé en aquell lloc. Expliqueu contes, val la pena.